Aïllament, una de les parts més importants en la construcció d'un habitatge. Estigueu atents perquè ara us explicaré com heu d'aïllar la vostra casa. Per què és tan important l'aïllament? Doncs perquè ens garanteix l'eficiència acústica i energètica de casa nostra. Gràcies a l'aïllament aconseguim que l'aire fred o calent de l'exterior no entri a dins de casa i viceversa. Amb això aconseguim mantenir la temperatura estable i, per tant, un gran estalvi en climatització. Però quins són els aïllaments més habituals? Bàsicament són 3. La llana de roca, la fibra de fusta i el suro. Veiem-los un per un. Els principals avantatges de la llana de roca són que té molt bones prestacions tèrmiques i acústiques i que és totalment ignífuga. Se sol recomanar per zones de pas d'instal·lacions i per estructures d'edificis. El punt negatiu és que s'obté a partir de la fusió al forn de roques volcàniques i això és un procés agressiu i poc natural. El resultat d'aquesta fusió són fibres, aquestes sí naturals, que amb certs aglomerants i olis impermeables generen un material amb diferents formes i densitats. La fibra de fusta també té molt bones prestacions tèrmiques i acústiques i és totalment ecològica. S'obté triturant fusta natural sense tractar i després s'aglutina amb sals de bori per fer-la ignífuga i protegir-la dels insectes i dels fongs. El suro és un altre tipus d'aïllament 100% natural i ecològic, també amb bones prestacions tèrmiques i acústiques. El procés de tractament també és força natural. S'obté a partir de suro granulat que es cou a alta temperatura amb les seves pròpies resines. Doncs bé, ara ja coneixeu 3 maneres d'aïllar casa vostra per fer-la més eficient.